Avui us ensenyaré com he fet una estació mòbil on he col·locat el compressor per poder-lo utilitzar tant fora com dins el taller. Primer de tot, he desmuntat una aspiradora vella que tenia per apuntar la bobina autoenrotllable del cable. A continuació, he fet una caixa on poder-lo col·locar al compressor i amb aquesta caixa li he afegit unes rodes per poder-lo desplaçar amb facilitat. Aquí vaig tenir un petit problema, em vaig donar compte que el cable de l'aspiradora no tenia pesa de terra i per tant no era factible connectar-hi el cable del compressor. Així que de moment vaig deixar el cable original del compressor. Faré una segona part d'aquest vídeo solucionant el problema i afegint la pesa de terra al bobinat. Vaig continuar amb la fixació del compressor a la caixa. Simplement són uns forats a la part inferior d'aquesta caixa i ho he acollat amb cargols de rosca, volanderes i femelles. Volia fer una bobina de fusta per enrotllar-hi la mànega, així que tocava tallar, polir i fresar. Amb un retall de fusta que tenia d'altres projectes, vaig col·locar-hi la mànega del compressor plegada per veure les dimensions que necessitaria i ho vaig traspassar a la fusta per obtenir una plantilla. Un cop tallades les dues cares, amb uns llistons vaig completar la bobina.
Ja només queda col·locar la bobina a l'estació mòbil. Amb una barnilla roscada i uns cargols ho vaig acollar tot, i va quedar tal com ho havia pensat. Aquí podeu veure el resultat final. Us espero que us hagi agradat i fins aquí 15 dies amb un nou vídeo.